vosaltres sou aquest grup que dic... Són rels, no arrels. Rels. I per què rels? Bueno, perquè jo crec que cada qual de nosaltres venia d'unes arrels musicals una mica diferents i crec que és per lo que més hem posat aquest nom, no? Però també perquè sou molt arrelats en aquesta terra, no és vera? Totalment. Jo més... Bueno, de fet, jo vinc del món clàssic i vaig estudiar, per cert, a Mallorca i bé, he acabat amb algo que no em pensava mai que acabaria fent i arrel de molts experiments i concerts i possiblement ganes de provar coses noves, vaig trobar aquesta gent que són com una família per jo i bé, aquí diguem que me sent lliure per poder crear i poder amollar tot el que un té dins. I quin temps duis junts? Pues ara duim uns 4 anys més o menys, sí, amb aquesta formació. El grup té més anys, però amb aquesta formació més o menys això, 4 anys o menys. Quin és el vostre repertori? Pues el nostre repertori, com podríem definir-ho? És rockero, eivissenc, a tope, té un toquecito folk, i, bueno... Desde esas montañas, tan solo y misterioso,